És a dir, Jesús, Helena damunt dels deixebles, la mateixa vespre de la resurrecció, a la tarda, i els dona l'Esperit Sant. Per què? Doncs perquè siguin capaços de perdonar els pecats. De forma que el perdó, que és de Déu, i que Déu delega en Jesús, ara Jesús el delega a l'Església. I per tant, la gran dona de l'Esperit és el fet de portar el perdó a la humanitat. Per què el perdó? Perquè el perdó és una actitud imprescindible per poder viure en comunió. L'Esperit és aquell que dona cohesió als membres del cos de Crist perquè siguin realment membres del cos, és a dir, elements del mateix Crist. Nosaltres som membres del seu cos. Ser membres d'un cos vol dir exercir de forma necessària i imprescindible exercir la comunió, és a dir, exercir els carismes propis, les aptituds, en termes més moderns, al servei del conjunt de la comunitat. Jesús transmet, atorga, no el seu poder, sinó la seva missió, que és més ben dit, els seus deixebles, que som nosaltres. Ens pot semblar que la nostra responsabilitat és excessiva. Carreguen en nostra la responsabilitat de la comunió. I certament ho és, excessiva, ho és. Però no estem sols. Per això l'Esperit Sant ve el nostre ajut i ens condueix en la mesura que deixem conduir per crear fraternitat, per crear comunitat cristiana i comunitat humana. En definitiva, el dia de Pentecosta és un dia d'acció de gràcies per aquest devessall exuberant de Déu cap al món. No només ens ha donat el Fill, sinó també l'Esperit per a consol, joia i força de la humanitat. Sentim-nos agraïts i mirem de respondre a les seves, als seus impulsos, les seves insinuacions.